M'agradaria explicar breument el que és el síndrome d'Asperger. Es tracta d'un trastorn del desenvolupament, neurodesenvolupament de l'espectre autista, que comporta una alteració en el processament de la informació. Aquest trastorn, que persisteix durant tota la vida d'una persona i que afecta a una de cada 59 persones, a cada individu li afecta d'una manera. Però sí que és veritat que hi ha com unes característiques en comú. Per un costat, les dificultats en la comunicació i les relacions socials, per això es parla molt de discapacitat social, i d'altra banda està el patró de conducta o interès restrictiu o repetitiu. Clar, aquestes característiques o aquestes dificultats a vegades es veuen amagades darrere d'un físic normal, d'un aspecte físic normal o d'un nivell d'intel·ligència normal o fins i tot superior a la mitja, el que no vol dir que aquestes persones no pateixin. Avui us presentaré el Biel, que és un dels socis de l'associació, que ens explicarà com ho ha viscut ell. Durant el confinament tenia moltes ganes de sortir al carrer i aleshores vaig fer els deures bastants de dies a fora del balcó perquè així em sentia més com si estigués al carrer. I ara, amb la pandèmia que estem vivint, ho entenc les mesures i tal, però de vegades m'angoixa una mica quan van canviant cada 2 per 3.